Misèria no en teníem el primer, però havíem d'anar alerta per poder pagar la farina quan venia. Jo venia esproruta i és allà on jo patia molt perquè sé molt poc de lletra, no sabia res. No havia anat a escola mai, no he anat a escola mai. Jo no me'n recordo d'haver entrat dins una escola. Jo que sé, treballava en el camp i no era per cap mal, però tenien la idea de que una dona no necessitava tant saber. I els meus germans anaven a escola de nits, però jo ni de nits ni de dia. I allò em va afectar molt, molt. Perquè et fa... A casa era treballar de nits i de dia. El meu home tenia un al·lot, un treballador, però jo no tenia ningú. I dormia poc. Fèiem coques, ell feia enciamades, i quan va venir el turisme pues no en podíem fer prou. I va ser el que ens va salvar una mica la vida. Ell m'ajudava molt també a despatxar quan no d'això, però... Només gord era per jo. Quan els al·lots eren petits, allò era un... Venien treballadors de fora i deixaven la mosseta del pa perquè els hi posessin pa per quan venguessin de treballar, per quan venia. No aniria, perquè també hi havia un problema, no era un problema, però que ell repartia pa a les botigues i repartia el primer pa que feia. I llavors jo quedava quasi bé sense pa. Fins que hagués vengut i hagués tornat a fer pa, perquè em feia, el forn era petit, feia un forn de llenya llavors. Allò era bastant de turment, perquè n'hi havia per omplir sacs o no n'hi havia. I si hi havia cap piropo era per jo. No es treballava com ara. Ara són senyors, llavors érem una esclavitud. No crec que me'l mereixi més que un altre, però estic contenta.